l'esquerda i s'obre el planeta sencer en canal. Milers de milions cúbics de llum et desborden. La teva civilització acaba de néixer. Es tracta d'un ambiciós volum que hibrida diferents gèneres textuals, poesia, narrativa, assaig, per tal d'aconseguir una proposta estètica de gran intel·ligència i bellesa. A través d'aquesta eina poderosíssima que és la llengua, que és la literatura, que són els llibres, que són la seva socialització a través de la lectura, amb la comunitat de lectors i de lectores, que és segurament una de les millors maneres d'enfortir país per a aquells que estem convençuts que treballar en un país és treballar en una societat madura. Poques coses ho fan tant com precisament els llibres.